En segon lloc, jo vull donar les gràcies. Les gràcies a la gent que està fora, a tota la gent que porta tot el dia ací currant i sense la qual tot això no seria possible. Un fort aplaudiment per a ells. Un fort aplaudiment per a ells. A tota aquesta gent que està en els pobles, en les ciutats, repartint paperetes, com Juan, i se jubilat que este matí ja s'ha fet tota Catarroja per a que el diumenge guanyem. A Juan, un fort aplaudiment. Mireu, quan Mariano Rajoy va convocar les eleccions per Nadal, jo dic, per què convoca les eleccions per Nadal? Ara ja ho sé. Ha vingut tres vegades. En tota la legislatura ha vingut molt poc, però en campanya ha vingut tres vegades. Avui està ahí, molt prop de nosaltres. I és que Mariano, quan arriba a Nadal, li agrada posar-se el traje del rei mag. Ell és Melchor Rajoy. I quan ve a València diu que ens portarà un nou sistema de finançament, ens diu que construirà el corredor mediterrani, ens diu que n'hi haurà solucions per a tantes coses que no havia fet mentre tenia aquesta majoria absoluta. I el que li hem de dir a Mariano és: Mariano, ja sabem que reis són els pares, no ens enganyaràs més, no ens enganyes més, Mariano! I per això a tu els reis et portaran carbó i el creixerà el nas com a Pinocho i el passarà com a Mourinho, que no es menjaràs torrons en el Chelsea i Mariano no es menjaràs torrons en la Moncloa. No se'ls menjarà perquè no el deixarem. En campanya hem fet dos vídeos que a mi m'agradaria recordar-los. N'hem fet molts, però per a mi són dos vídeos que m'han arribat molt a prop. El primer és el d'una dona del meu poble i el d'un xiquet del meu poble que li diuen Axel, que té un problema de mobilitat. Tingué molt de lío perquè l'anterior conselleria no li donava l'educador que necessitava. Sa mare, Rachel, li diuen, i està per ahir a sentar, s'hagué de manejar, hagué de lluitar. És com aquestes xicotetes heroïnes que n'hi han per ahir dalt, per ahir baix, per ahir darrere, ahir fora. Aquests xicotets herois i heroïnes que fan que la vida siga més agradable, siga més bonica. Però Rachel no tenia per què haver sigut una xicoteta heroïna. No calia. Per això estaven els poders públics, per això està el Parlament, per això estem els diputats. No tenim que ser héroes, volem ser persones normals en representants normals com els que tenim ací darrere. Va per tu, Rachel, i per Axel. És emocionant, eh? El segon vídeo és un vídeo viral que va per ahir. És aquesta pel·lícula que s'ha fet tan famosa i que ja té un remake. Alguns, el Partit Popular, s'empenyà en fer 8 apellidos valencianos i els seus 8 apellidos valencians eren la indecència, la corrupció, el nepotisme, la injustícia, la immoralitat, el sucursalisme, la cara dura. Eixos eren els seus cognoms, els seus apellidos valencians. Però el dia 24 de maig es va estrenar ací una nova pel·lícula, una nova versió dels 8 apellidos valencians. El dia 24 de maig els apellidos valencians van ser la integritat, la decència, l'estima per la terra i pel país, la justícia, la coherència, el valencianisme, el treball, la dignitat com a poble valencià. Això és les que es va estrenar el dia 24 de maig i el 20 de desembre l'estrenarem també a Madrid. L'estrenarem a Madrid. Gràcies.
Gràcies. Voy acabando, señor presidente, voy acabando, això és el que diuen. Això no ens tornarà a passar perquè tindrem un grup valencià en el Congrés i tindrem el temps que els valencians es mereixen. Tindrem un grup amb l'ajuda de la gent de Compromís i amb l'ajuda de gent de Podemos. Mireu, no és igual, ho diu abans, no era igual Rita que Rita. No és el mateix que estiga Ritota que estiga Ribó. A que no? No és el mateix que estiga Morera que estiga Cotino. A que no? No és el mateix que estiga Mònica que estiga Camps o que estiga Fabra. A que no? I el grup valencià en el Congrés posarà tots els seus vots per a que no estiga Rajoy, perquè no és el mateix que estigui Rajoy que fer president a Pablo. És molt emocionant, eh? Mireu, acabe, me'n vaig pa que baix una miqueta i després tornaré a pujar. Acabe. Mireu, hi ha una pel·lícula que es diu L'efecte mariposa. N'hi ha una pel·lícula que es diu L'efecte mariposa. Ara sí? I està basada en la teoria que l'aletejar d'una mariposa, d'una papallona, de centenars de papallones pot provocar un tsunami a l'altra part del món. Mireu, l'aletejar d'una papereta, de centenars de paperetes, de milers de paperetes, de milions de paperetes, provocarà un tsunami a Madrid. Un tsunami a Madrid. Anem a aconseguir-ho en l'aletejar de les papallones. Anem a aconseguir-ho. Anem a petar de papallones el Congrés. Acabe. Som gent de pau, recordeu, sempre som gent de pau i condemnem qualsevol tipus de violència. Per això les nyespes no es peguen en la cara. Les nyespes es peguen pacíficament en les urnes. I se són les que fan mal. Con l'hòstia que li pegarem a Rita en les eleccions del dia 24. Ixa és la que fa mal i ixa és la que tenim que fer. Per tant, el dia 20, després demà, pintem de taronja i de morat les urnes. Omplim-les del taronja, del sol, de la terra, dels caquis, de les taronges, del morat, de la valentia i de les dones. Omplim les urnes de somriures, perquè, amics, amigues, el miracle està a tocar. Estem en la frontera del miracle i el miracle l'anem a aconseguir. Força Compromís, força Podem, és el moment!